estamos? En Disney. Ay, perdón. Disney. Ven, fer la cua. Qué emoción. Empieza el postureo. Empieza el postureo. Ens hem menjar un waffle amb la cara del Mickey de Nutella. Què t'ha semblat la secció Star Wars? Bé, però encara no hem pujat a tot, ens falta una. Com es deia? No ho sé. Però ha estat molt bé. I han canviat coses, i han actualitzat totes les atraccions amb l'última pel·li. Està 3 bien, 3 bien. A ver, María. María. Evalúa l'experiència. A veure, m'han posat molt rava i l'he deixat, però el queso i el huevo estaven molt bons. Què tal les atraccions? Ah, totes. Doncs molt bé. Ara estem als Studios, Hollywood Studios, i hem pujat a les dues molt guais, que eren el Ratatouille i el Nemo. Les dues fantàstiques. I estem dinant al bistro de Chef Remy. Som unos ratones. Ratas. Ratas, bueno, pues somos ratas. Que yo tengo mis ratas. ¿Y quién diferencia entre una rata y un rato? La talla. Que somos rates. Bueno, jo una mica estic indignada perquè anem a menjar al restaurant del Ratatouille i no hi ha Ratatouille. Llavors, bueno, això està molt bo igual, A mi m'han posat salsa de brie. O sea, no Que està una mica sosa, no? No, però està bé. A mi m'agrada, Queda bé amb la carn. Jo m'he demanat el peix. Està bo, té un gust així cítric. Hola. Ja he fet el bonjour abans. No, però l'has de tornar a fer. Bonjour. Pues no sé què aportar el que ja ha dit la Maria. El pescado està bueno. Ja s'ha acabat, mira, no ha quedat res. No ha quedat res. Han quedat les patates de la Maria. Me les estic menjant per gula, però crec que les deixaré. Una bona proporció, perquè amb el Capitán Jack em va passar que hi havia postre més i el postre em va fer mal, I pues sí, està bé. Falta veure si el descuento se l'aplica a les dues o només a mi. Esperem que les dues... Perquè pagues tu les dues, llavors. Per això dic que espero que s'apliqui les dues. Ya os tendré informados con el misterio. I això, pues... I què et sembla la decoració? Està xula. I això, dona la impressió que ets petitet. Sí, perquè ens han dit abans d'entrar que quan trepitjàvem el terra aquest érem com un ratolí, com una rata. Una rata. Com una rata, com el Chef Remy. Vale? Llavors, ara en principi som rates i la veritat és que el restaurant està molt ben aconseguit. Algo més a portar? Bueno, pues que... A veure... Que estem pensant en comprar un set de teteres per la Maria. Però això no es diu, home, que si publiques el vídeo abans de que li arribi. Ah, Gemma, et volem comprar alguna cosa, però... Fa 2 setmanes que vaig gravar l'últim vídeo i no l'he ni muntat encara. Ah, vale. Llavors digues, a veure. Pues xerra. Con la calma. Xerra. Pues es que están de oferta las teteras de Alicia y están muy macas. Así que ens hem dit, pues venga, a ver, un regalito. Ai, mai. M'acabes de confessar una cosa i vull que ho tornis a repetir perquè quedi registrat. No, però el que sí que comentaré és el que... No, a veure. La Paula, abans aquí hi havia uns senyors, vale? Hi havia una família espanyola. I en el moment de pagar ha tret el passe anual. I era un passe anual blau, que és el passe cutre, el passe barat. I ella té el passe... Perquè només pots entrar 150 dies. Jo puc entrar 350 dies. Puc entrar 200 dies més que ells. I bueno...
I això, a sent reconfortada, això, no? Me siento rica. Bueno, de hecho me siento pobre porque me ha costado una pasta. Però veus, puc pagar. Sí, también. És que clar, no és el mateix haver-me de pagar a mi o haver-se pagat 3 nens. No. Y bueno, otro comentario que voy a hacer es que con esto de que no podemos ver, ya no están las princesas Disney porque si no se tendrían que poner máscara, entonces están sacando a todos los personajes con la cabeza, ¿sabes? Llavors pues estan sortint personatges poco conocidos como Gepetto. Sí, ens hem fet una foto amb el Ens Gepetto. hem fet una foto amb el Gepetto. Aquí, la foto con el Gepetto. Tio, no havia fet mai això de gravar i fer el símbol perquè passi la foto, però que no l'estiguis veient, m'enteneu? ¿Cómo crees que lo hacen? Ja, no, que sí, ja ho sabia. Pues mega descubrimiento que han sido los paracaidistas. Sí, jo pensava que seria una cosa de niños pequeños, perquè hi havia nens així, però una atracció molt recomanable, El Slinky... El quin? El Slinky. Ah, no, aquell sí que és de niños pequeños. Ara, cosa que a mi no em desagrada tampoc, però és de nens petits. A mi una mica.